Per permetre un aparcament més segur, es poden muntar sensors de proximitat a les defenses del davant i del darrere del vehicle. Aquests sensors, pintats amb el mateix color de la peça, emeten ones sonores ultrasòniques que l'oïda humana no pot detectar. Aquests piezosensors s'usen per transmetre i rebre ones sonores codificades. La unitat de control determina la distància entre el sensor i l'obstacle, mesurant el temps que l'ona sonora tarda en sortir i tornar al sensor. Generalment, s'usen 4 sensors per cobrir tota l'amplada del vehicle. La proximitat dels obstacles es pot indicar mitjançant alarmes visuals i acústiques o integrant els sons d'avís al sistema d'àudio del vehicle. Si se subjecta un remolc a l'acoblament, els sensors del darrere es desconnecten automàticament quan s'insereix l'endoll del cable. Els sensors frontals es poden desconnectar manualment quan la conducció és intermitent, com en una retenció, per exemple.